tancats dits, si no et deixava anar una reixa, si jo he arribat a un punt que no em puc quedar sense ni per decidir el nostre futur. Votarem encara que l'estat espanyol o vulgui. O hem intentat acordar fins a 80 i 10 vegades en la resposta sempre a estat no. No tenim cap altra sortida. La única resposta possible és votar. Els catalans avui són víctimes d'un estat que ha posat en marxa una persecució política impròpia d'una democràcia en l'Europa del segle. Un ministre de l'interior que conspira per destruir la sanitat, unitat de policia política. Els catalans votaren el 10 d'octubre i el 3 de vot a fer front als abusos d'un estat autoritària. Els 3 avui amenaçats a Catalunya com en el dret a la libertat d'expressió política. Apel·lem a tots els demòcrates d'Europa i del món a fer dos costats en la defensa. Que a ells demanen a la comunitat internacional que es acudi. Aquest escàndol polític només és capgira amb més democràcia per la fiscalia i la política judicial és emergir i democràciament penso que vivo fins i tot a la funció pública i als nostres centres democràtics que és molt funcionat a la seva presidència i la seva mesa. Una amenaça que es fa extensiva a tots els demòcrates al govern al Parlament. Avui l'estat espanyol persegueix fins i tot el debat polític i del bloqueig de les inversions a les nostres infraestructures com els ports, l'aeroport i els trens. Sabem dels intents per acabar amb el model d'escola catalana, pilar de cohesió social. Contra el president de la Generalitat per posar ordre, que elaborem proves falses contra els nostres governants en el pitatio i perjudico cultural. Un ministre de l'interior que conspira per destruir la sanitat, unitats de policia política.